You apply pressure, tell me pressure. Una basílica total, perquè veiem moltíssims castellers amb molt bon ritme, els aixecadors menorets col·locats ja en la seva posició, i ara és el que s'ha del té molt bé. Veiem el segon sol castell molt tranquil, el castell està molt parat, els més petitons ja són fora, i la colla ve dels xiquets avall, que si no hi ha cap imprevist, podrà descarregar el primer gran maestre de la jornada. Els dos ja són fora, la plaça aplaudeix, Vilafranca s'endira, i a la colla ve dels xiquets avall descarregarà el 9 d'avui el primer castell, insistim, de gran maestre d'aquesta jornada. Quan l'enxaneta estava a punt d'encavalcar-se...